Imma Manso, bona nit, benvinguda. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos una vegada més a Lleida al dia. És un plaer que estiguis entre nosaltres, ja ho saps. Hem de començar parlant de les dades de l'atur que hem conegut avui. Fa una setmana coneixíem les de l'EPA, l'enquesta de població activa, que ens van espantar una miqueta. Aquestes ja són, d'alguna manera, les dades més reals. Hem de parlar que ha augmentat a la província de Lleida, però la bona notícia és que ha disminuït a la resta del conjunt de Catalunya i també ho ha fet en el conjunt de l'estat espanyol. És a dir, quan a Lleida pugen, baixen a la resta i quan a Lleida baixen, pugen a la resta. Home, jo crec que això és una situació ara puntual, no? Malgrat que és una mala notícia que a Lleida hi ha hagut més aturats, jo crec que això ho tenim que mirar en global, i que a Catalunya i a Espanya l'atur hagi disminuït. Jo crec que és una bona dada, és una dada d'esperança, perquè, com ja saps, des del govern se'ns pot acusar de moltes coses, però no d'inactivitat. És a dir, des de que hem arribat, vull dir, és continu, la preocupació nostra és molt gran, perquè ja saps i tothom sap que la situació que ens vam trobar no és la que ens esperaven, això no s'ha fet, si ja pensàvem ficar-nos les piles, ficar-nos-les molt més, i vull dir, jo que parlo normalment amb gent del govern, em diuen que la situació és greu i a més que tothom està treballant moltíssim, moltíssim perquè estan molt preocupats. És a dir, que allí és el no tenir vacances, el no tenir caps de setmana i la veritat és que tothom està molt volcat en que això surti endavant. Molt bé, cal tindre certa esperança perquè ara, si alguna cosa arriba, és la campanya de recollida de la fruita. Crec que avui començava també la recollida de la cirera en alguns indrets de la nostra geografia, sobretot de la plana de Lleida, del Baix Segrià. Hi ha esperances en que molta d'aquesta gent desocupada pugui trobar feina, encara que sigui al camp, en els propers mesos, oi? Home, la campanya de la fruita normalment cada any són unes 8.000 persones les que es mouen. Nosaltres el dia 8 de maig tenim una reunió a la subdelegació del govern que se fa sempre a l'inici de la campanya per establir quines són les bases i com se farà, tant amb els sindicats agraris com a la resta de sindicats i uns altres agents socials. I doncs el que està clar és que les contractacions a l'origen se faran les menys possibles, és a dir, per dir gairebé que no es faran. De tota manera, s'està controlant moltíssim, precisament, moltíssim, a l'hora dels que demanen precisament contractació amb origen. Bueno, els que ja porten 2 anys que venen aquí, aquests per llei les tenim que tornar a contractar. Ahí no podem entrar. Però després hi ha unes altres contractacions que ens demanen i a les quals nosaltres estem ficant moltíssima cura en que si es contracta fora és perquè aquí no hi ha persones que ho puguin fer. I per què es va buscar gent a fora quan aquí tenim, doncs això, crec que les xifres de l'atur, doncs això, parlen d'unes quantitats realment molt importants a casa nostra, no? Aquestes 32.000 persones. Per què es va buscar gent a fora quan en tenim aquí per poder treballar? Hi ha diferents motius, no? En aquest tema ja dic que jo, com ja he declarat unes altres vegades, m'he ficat molt seriosa perquè soc conscient, com hem vist ara, de la situació d'aturats que hi ha. Vull dir, l'altre dia me van demanar que volien contractar 12 persones en origen. Llavors, jo vaig dir que en aquests casos el que s'ha de fer és primer anar al SOC i veure a veure si dintre del SOC hi ha persones que puguin fer aquesta feina. Eren per la recollida de fruita? Per la recollida de fruita, una empresa. I llavors jo vaig dir, no, això primer, el procediment és anar al SOC, el SOC les envia un número de persones i sí, clar, nosaltres el que tampoc volem és que la gent del camp no tingui treballadors. Això està claríssim. És a dir, tenim que trobar un equilibri entre les dues parts. Llavors jo vaig dir, si no hi ha ningú aquí, llavors no us preocupeu que no us quedareu sense treballadors, però primer això. Doncs el SOC les va enviar 140 persones que estaven disposats a treballar. Disposats a treballar, aquesta empresa. Doncs aquesta empresa va dir que de tots, dels 140, no hi havia ningú que complia les condicions. Clar. Això és possible? No, jo vaig pensar, això no pot ser. Vull dir, jo no sé si unes altres vegades s'ha colat, però a mi això no cola. I llavors vaig dir, no, vaig agafar un assessor i vaig dir, no, jo vull saber un a un per què aquestes persones no compleixen, no són vàlides, perquè vull dir, per fer una recollida de fruita no fa falta ser enginyer aeroespacial. Vull dir que és una feina que tu podries fer, jo podria fer... He fet, i que segurament hem fet en un moment de la nostra vida. Que això és un altre tema que també m'agradaria parlar. Després recorda'm que et parli d'això, que tu i jo hem fet això.
Doncs, vaig veure a veure què havia passat, no? I me vaig adonar que aquesta empresa havia demanat unes característiques al SOC, el SOC li havia enviat unes persones amb aquestes característiques i quan aquestes persones anaven a l'entrevista, li demanaven unes altres. Clar, no s'ajustava ninguna. Llavors, vam denegar aquestes contractacions en origen i en tot cas poden presentar recurs o poden tornar a demanar al SOC persones amb les mateixes característiques que després les demanen. Això per una banda, però pels treballadors també, és a dir, els treballadors també s'han de començar a posar una mica les piles a l'hora de que quan els hi arribi una feina, encara que sigui al camp, també l'han d'acceptar. Clar, és que ara el que anava, això que deia tu i jo. Vull dir, jo quan parlo amb les organitzacions aquestes agràries i amb els pagesos, dic, però a veure, no trobeu ningú aquí? No, és que clar, la gent d'aquí no vol treballar. Dic, però ni estudiants, perquè és que jo me'n recordo que en la meva època, que és la mateixa que la teva, tots anàvem a la fruita, les noies als magatzems i els nois a agafar fruita. Doncs sembla ser que els nois d'ara no volen anar a la fruita, és a dir, ni estudiants, que era una cosa que a més no s'anava molt bé perquè tenies uns dinerets per després. Hem de recuperar la cultura de l'esforç en aquest sentit. Clar, és que és a lo que vaig, és que és impossible. Llavors, què passa? Que aquí es junten dues coses. Primer, que molts pagesos prefereixen gent que vingui de fora. Per què? Perquè aquesta gent ve aquí per 2 o 3 mesos i saben que les treballaran 2 o 3 mesos. Hi ha persones que són d'aquí que potser comencen i al cap d'un temps diuen que les surt una altra cosa, que tenen una altra feina o senzillament i es deixen penjats. Llavors jo crec que hi ha per dos costats. Hi ha per un costat ells prefereixen gent de fora i després hi ha gent d'aquí que per lo que sigui doncs prefereixen cobrar l'atur. Llavors se junten l'hambre con les ganes de comer, i llavors és complicat. S'ha de buscar aquest equilibri al qual vostè referència. S'ha de buscar l'equilibri que és imprescindible, sobretot per als aturats que tenim avui en dia. Per part dels empresaris a l'hora de buscar mà d'obra aquí a casa nostra, perquè en tenim i de sobre amb aquest nombre d'aturats, i també els treballadors perquè acceptin treballs i feines que segurament en el seu dia havien fet i que cal recuperar aquest esforç per tal de realitzar-les. De totes maneres, això ho controlarem moltíssim. És important. Controlaran també la possible arribada o a l'allau d'arribada d'immigrants a les nostres comarques. Ahir parlàvem amb el nou coordinador d'Unió de Pagesos a Lleida, el senyor Josep Maria Companys, i ell ens parlava de la seva preocupació a l'hora de que hi pugui haver un efecte crida en aquests moments que comença la campanya de recollida de la fruita a casa nostra per la situació de crisi i que la gent ha de buscar la vida d'alguna manera, quan precisament en aquests moments s'està acabant les campanyes de recollida, sobretot al sud d'Espanya, pel que fa a hortalisses, fruita primerenca, etc. Preveuen que hi hagi també un cert allau de persones immigrants que arribin a les nostres comarques? Home, immigrants, si són immigrants amb papers i amb la seva situació legal, nosaltres no podem impedir-ho, això, perquè seria completament il·legal. És a dir, que nosaltres, que hi hagi gent que està amb papers i que està treballant a Andalusia, se li acaba el contracte i vingui aquí, això és una cosa que la veritat no podem impedir. Una altra cosa és treballadors il·legals. En aquest cas sí que nosaltres tenim la inspecció de treball que el que fa és anar, per un costat, a les explotacions agràries i veure les persones que estan recollint fruita si tenen totes les altes a la Seguretat Social i tot en regla. Després també tenim la Policia Nacional que periòdicament va demanant papers a la gent. Vull dir, nosaltres sempre tenim que utilitzar els mitjans legals que tenim. De fet, en aquests últims dies parlava vostè de les expulsions que s'han fet de persones que estaven de forma irregular al nostre país i que s'han fet al llarg de l'any. El que ens crida molt l'atenció és que s'hagi xifrat en unes 4.000 o més de 4.000 persones que estan de forma irregular aquí a la nostra demarcació, a la nostra província, arran de la targeta sanitària famosa que deixaran d'alguna manera de tenir a partir d'aquest mes d'agost. És a dir, hi ha molta gent de forma irregular al nostre país, no? Sí, i a més és molt difícil expulsar una persona. Vull dir, perquè la llei d'estrangeria és una llei molt garantista. O sigui, el que passa és que la llei d'estrangeria, com qualsevol llei, té un procediment sancionador per expulsar les persones. Però, clar, si nosaltres, per exemple, aquest any passat vam fer 159 propostes d'expulsió, al final solament se van poder expulsar 39 persones. I quin és el motiu? De 159. Vull dir, el motiu és que quan la policia agafa una persona sense papers, té dues opcions. Una, ficar-li una multa, i una altra, fer una proposta d'expulsió. Una multa que no es cobrarà.
Bueno, a vegades sí que es cobra, a vegades sí que es cobra, sí, a vegades sí que es cobra. Per exemple... Vol dir perquè no, si n'hi ha domicilis, s'ha d'allò cobrar pràcticament... No, però pot estar sense papers, però, per exemple, un cas típic és el cas dels prostíbuls. Van allí, fan una redada i se troben noies que treballen allí, o sigui que... però no tenen papers, o tenien un paper i uns papers que el visat ha caducat. Llavors, en aquests casos, aquesta gent, si és unes persones que sembla ser que no tenen antecedents i que no són reincidents, en aquest sentit, se les fica una multa i se les diu que tenen que regularitzar la seva situació o sortir del país. O tenir un període de temps per abandonar el país. En aquests casos, normalment la multa se sol pagar, perquè si no, clar, ells tindrien que sortir immediatament del país o ja serien reincidents la propera vegada que se les torni a agafar, llavors tindria conseqüències. Perquè després vaig a quan s'expulsa, quan se fa la proposta d'expulsió. És quan, per exemple, una persona que ja se li ha agafat una vegada, se la torna a agafar i no ha pagat la multa, o és reincident, no ha regulat la situació, però a vegades s'és tolerant, si és una persona que té família, s'és tolerant. Però si és una persona que té antecedents penals, o si és una persona reincident, o si és una persona que pel seu perfil se sap que no s'integrarà, perquè tenen perfils conflictius, no s'integrarà, llavors aquestes persones són les que se fa la proposta d'expulsió, aquestes 159 propostes que s'han fet. Una vegada se fa això, què fa la policia? La policia el que té és que internar aquesta persona en el CIE, que és el Centre d'Internament d'Estrangers. Mentre se fa tot l'expedient. Llavors, què passa? Que aquí a Lleida no n'hi ha. Llavors tenen que anar a Barcelona i el cas que sigui una dona a Madrid. Aquí hi ha un problema, que és que en aquest centre solament poden estar 60 dies. Si passen 60 dies i l'expedient no l'he signat jo, com si diguéssim, doncs la persona queda en llibertat, per la qual cosa ja no l'agafem. Aquest ja no l'agafem perquè, com ja s'ha vist les orelles del llop, ja no l'agafem. És a dir, resumint, que és molt difícil poder controlar les persones immigrants il·legals al nostre país. Perquè ara te diré tot el que tenim que fer en aquests 60 dies. Primer, perquè veguis, perquè la gent diu és que aquesta gent no se l'expulsa, què passa? No, perquè la gent sàpiga realment què és el que passa, perquè, clar, molta gent es pregunta i què fan, i què fa l'administració amb aquestes persones si, en teoria, estan de forma irregular al nostre país? Clar, el problema és aquest, que la llei és molt garantista. Llavors, primer, què tenim que fer amb aquestes persones? Una vegada l'hem internat en aquest centre mentrestant. Què hem de fer? Primer, veure quina és la seva nacionalitat. Per què? Perquè jo puc dir que aquesta persona és d'aquest país, anar a l'ambaixada i l'ambaixada dir que aquesta persona no pertany al país. Perquè normalment no porten cap documentació. No porten, i ells diuen d'on són. O inclús poden portar documentació, però si l'ambaixada del país diu que no els reconeix, per molta documentació que porten, no el podem enviar a aquest país. Per què no l'acceptaran? No l'acceptaran. Nosaltres no podem comprar un bitllet d'avió si no hi ha un passaport en regla i que el país diu que és d'allí. O sigui, hi ha gent que no sabem on enviar-la. Això primer. Després, hi ha gent que té antecedents penals. Llavors, si té antecedents penals i té causes pendentes a l'administració, una cosa que es feia abans és que feien petits furs perquè no els poguessin treure fora del país. Llavors, clar, el jutge ha d'autoritzar que aquesta persona pugui sortir. I a vegades no és un jutge, que són diversos. Després, a aquesta persona se li té que buscar una ruta de sortida, perquè si és, per exemple, Marroc o és Rússia, això ho tenim molt fàcil, però i si és el Senegal? Com enviem aquesta persona? Potser no hi ha un avió cada 2x3. I després, ja quan tot això ja està, que moltes vegades és molt difícil, és quan jo signo l'expulsió. Si en tot aquest procés, que és bastant llarg, han passat els 60 dies, aquesta gent queda en llibertat una altra vegada i tornem-hi a començar. És molt difícil. Això fa pensar a una altra dada que l'altre dia es coneixia i que pràcticament el 50% dels presos que hi ha a Lleida, a la presó de Lleida, són d'origen immigrant. Fa pensar que molta d'aquesta gent pot ser també gent indocumentada? Sí, clar, podria ser gent, perquè a més també hi ha un altre problema, que quan una persona fa un delicte, ha de complir la pena. Si és menys de 6 anys, el jutge, llavors, sense proposta, pot expulsar directament. I que la compleixi el seu país. Sí, però d'aquestos, per exemple, solament tenim 24. O sigui que és molt complicat, perquè ja et dic que la llei aquesta és molt garantista. I llavors és molt difícil expulsar una persona del país. Per això a la gent li costa tant d'entendre de vegades com pot ser que hi hagi tantes persones de forma irregular a la nostra província en aquest sentit. Sí, en aquest sentit, és que aplicar la llei d'estrangeria és molt complicat. Molt bé.
estem vivint en moments realment molt complicats, molt difícils, no només pels ciutadans, sinó també pel govern, que ha de prendre decisions que de vegades a un no li agradaria de prendre o que no faria, no? I moltes són aquestes mesures que s'han anat coneguent setmana rere setmana i que el Consell de Ministres va aprovant. Avui, però, hem tingut un Consell de Ministres light, bastant tranquil, encara que sí que s'ha parlat de coses importants, referents a l'aigua, etc. Però suposo que no estan passant bé vostès tampoc amb la que està caient. No, perquè nosaltres, i ho hem dit durant la campanya electoral, som partidaris, i molt partidaris, de no pujar impostos. Llavors nosaltres el que teníem fet és uns estudis sobre un dèficit d'un 6%. I això no és per justificar, això és constatar una realitat. Perquè jo insisteixo, nosaltres sabem que el pujar impostos no reactiva l'economia i estem completament en contra. Però també som conscients que l'única manera d'aconseguir liquiditat ràpidament és apujar impostos. Malgrat que després això té unes conseqüències negatives a llarg termini. Perquè, clar, el pujar impostos, la gent té menys diners a la butxaca, per la qual cosa consumeix menys, i per la qual cosa necessitem menys empreses, i per la qual cosa hi ha més gent a l'atur, i tenim que pagar més atur a les persones, hi ha menys gent que cotitza, vull dir, no, això no funciona així, però clar, si nosaltres ens trobem que en lloc d'un dèficit d'un 6 és un 8,5 i després ens demanen un 5,3, què tenim que fer nosaltres? Tenim que pagar, perquè un país que no paga el que deu i un país que no s'ajusta al dèficit que ha dit que tindria és un país poc seriós. En tot cas, sí que és veritat que la gent el que li preocupa o més li angoixa en aquests moments és saber on està el final, és a dir, on està la llum del túnel, el final del túnel, perquè, clar, cada setmana es van prenent decisions, es van explicar noves reformes, es donen a conèixer noves pujades, noves taxes, i algunes veus parlen que els governs, en aquest cas, tant el de la Generalitat com el de l'Estat, estan improvisant. Què els diria vostè? Jo diria que nosaltres el que tenim és un pla que té mesures a curt termini, mesures a mig termini i mesures a llarg termini. Un pla completament complet. I llavors el que se va fent és primer les mesures a curt termini, després farem les següents i després les següents. És a dir, això està molt planificat. O sigui, no estan improvisant en aquest moment. No, tenim un full de ruta. L'únic que ens hem trobat en una situació que hem tingut que compensar. Hem tingut que compensar i per això hem fet algunes coses que nosaltres creiem, per això sempre es diu que són algunes d'aquestes mesures com la pujada d'impostos provisional, perquè nosaltres no creiem en la pujada d'impostos. Això ha de quedar molt clar. Clar, no, però és que precisament al seu programa electoral no ho deien i, clar, s'han trobat amb un dèficit en el qual han tingut que prendre mesures. Clar, llavors costa d'entendre que el pla estigui funcionant. No, és que perquè hi ha polítiques, com les polítiques socialistes en general, que són partidàries de pujar impostos. Són partidàries de pujar impostos perquè creuen que ha d'haver molta despesa social, per la qual cosa, perquè hi hagi molta despesa social, el que això genera és que la gent tingui que pagar molts impostos. És una manera de pensar. Nosaltres tenim una manera de pensar completament diferent, que és el que us he explicat abans, que hi ha que baixar impostos per reactivar l'economia. Aquest és el nostre full de ruta. Llavors, que provisionalment haguem tingut que fer això simplement per un motiu de que necessitem diners a l'acabar aquest any. I quan durarà aquest primer pla que està parlant? És a dir, aquesta pujada d'impostos, aquestes reformes... En principi, la planificació és que aquesta pujada d'impostos, que és la de l'IRPF, la principal, sigui un termini de 2 anys. Perquè l'any que ve es preveu pujar l'IVA, també. Sí, bueno, es preveu. Ja veus que diuen que pujar i unes altres que reestructurar. No és el mateix pujar que de reestructurar. Han desmaquillar-ho d'una manera diferent, possiblement. Tot depèn de la liquiditat que necessitem per complir el dèficit, perquè nosaltres, com ja he dit abans, volem ser un país seriós, que si nosaltres ens hem compromès a un 5,3, nosaltres tindrem un 5,3, perquè nosaltres necessitem generar confiança, perquè per crear llocs de treball fa falta crèdit. El crèdit no es ve d'Europa, perdona. Sí, no, els sindicats l'altre dia en la manifestació de l'1 de maig i en aquests últims dies, després de la vaga general, ells comenten que els ciutadans estan vivint ja en una situació límit i que estem, d'alguna manera, a les portes d'una revolta social. Li preocupa que es digui això o que això sigui així? Jo crec que no, és que jo crec que no. Jo crec que la ciutadania en general, una altra cosa és el que diguin els sindicats, perquè ells han de dir el que han de dir i jo ho comprenc, la ciutadania en general jo crec que està entenent les mesures. Jo crec que jo, almenys quan parlo amb la gent el que me diu és que el que havia fins ara no podia ser,
que això tenia que acabar malament. Vull dir, jo trobo que hi ha molta gent que és conscient del sacrifici que s'ha de fer i estan d'acord. Molt bé. Parlem de coses una mica més properes, encara que d'alguna manera és l'Estat qui està prenent decisions que poden ser, si més no doloroses, de cara a un futur si s'acaben confirmant. Per exemple, el Consell General del Poder Judicial va aprovar en el dia d'ahir, en una reunió extraordinària, una proposta de reforma de mapa judicial de l'Estat que passaria per suprimir la meitat dels partits judicials, que a Catalunya passaria dels 430 actuals a 200. Això suposaria l'eliminació de 21 dels actuals 49 partits, el que es tradueix en eliminar 2 dels 3 que hi ha a les comarques de Lleida, del Pla, i agrupar així els partits de Lleida, Balaguer i Cervera. Clar, els alcaldes de Balaguer i de Cervera han posat el crit al cel amb aquesta qüestió. El que dona la sensació és que la decisió anirà cap aquí, perquè quan ahir el Consell General del Poder Judicial aprova precisament aquesta proposta de reforma del mapa judicial, significa que és molt probable que això acabi sent així. Bé, en primer lloc és una proposta, després això suposo que tindrà matitzacions, però hem de tindre en compte que des del 88, que se van definir les partides judicials, no havia hagut cap canvi. Des de llavors ha hagut moltes variacions demogràfiques. Llavors, aquestes variacions demogràfiques que se tenen que anar ajustant juntament a la situació i conjuntura econòmica, jo crec que el Poder Judicial és una de les coses que se té que començar a analitzar i tornar a reprendre la situació, perquè ja fa molts anys que se donen compte que potser les partides judicials com estan no és la manera més adequada. Que això pot fer que algunes desapareguin, que hi ha gent que està en contra, per suposat. Llavors jo el que dic és que la persona que estigui en contra que ho manifesti i suposo que s'estudiarà, però en una situació de crisi jo crec que tenim que anar a estalviar, i si abans era una partida judicial per cada 50.000 habitants i ara és una cada 100.000, suposo que tots, el que dèiem abans, ens tenim que apretar una mica el cinturó, perquè si no som tots no sortirem. Cadascú quan li toquen la seva part diu no, el dels altres em sembla bé, però el meu que no m'ho toquen. No, ho deia perquè l'alcalde de Balaguer, ell deia, si el que estem fent és invertir precisament en els nous jutjats de Balaguer, estem construint precisament una nova sala per tindre més capacitat. És a dir, és incongruent que estiguem, d'alguna manera, que la Generalitat estigui invertint en els jutjats de Balaguer i que ara hi hagi una reforma i que aquests jutjats quedin en no res i se'n vagin cap a Lleida. Això potser és una mala planificació, però jo crec que en aquest moment invertir en fer més grans jutjats i coses d'aquestes, jo crec que potser no és la millor opció, en aquest moment. Vull dir que tot està tan malament. Jo crec que ara és el moment de contindre la despesa tot el possible, intentar estalviar tots, intentar tots apretar-nos el cinturó i després, més endavant, quan les coses milloren. Jo quan la gent me ve a parlar amb mi, perquè molta gent me ve i em demana, i jo sé quina és la situació. Jo sé que a Madrid, quan vaig a demanar, el més segur és que me diguin, escolta, això està molt malament i va ser que no, Però és que jo treballo a llarg termini. I jo crec que en els moments de crisi la gent té que treballar a llarg termini. Jo quan vaig a demanar que me facin les rotondes de Juneda, ja sé que me diran, Imma, aquests pressupostos no estan les rotondes de Juneda, però jo puc dir, a veure, i si en lloc de fer-les totes de vegada l'any que ve me feu una? I el següent un altre. O si tornem, per exemple, a replantejar el projecte de manera que surti una mica més barat. Vull dir, ja sé que ara amb el que hi ha jo ho presento no sortirà, però és que jo crec que en moments de crisi el que tenim que fer tots és preparar-nos, perquè de la crisi se sortirà. I les persones que estiguin més preparades o les persones que ja tinguin projectes en marxa, jo crec que és el moment de fer-ho. Llavors, ampliar un jutjat, potser ara no és el millor moment, potser el millor moment seria anar planificant-ho, pensant que s'ha de fer, en el moment que la situació millori, perquè jo crec que millorarà. I tancar Talar no és una bona decisió si s'acaba produint? Pel territori no. El que passa que jo del tema de Talar he estat parlant a Madrid diverses vegades, sobretot amb la subsecretària, que és la que porta el tema, i la veritat és que cada vegada que parlo amb ells me diuen que no hi ha res decidit. El que sí està clar és que hi ha un informe econòmic que diu que Talar no és viable, però aquest informe no és d'ara, aquest informe ja era amb l'anterior govern, aquest informe fa temps que està, el que ara ha sortit a la llum per el que ha sortit, però que ja fa temps, i econòmicament no és viable, però jo el que vull traslladar a Madrid, i aquest és el meu interès, és que no solament se té que tindre en compte
la situació econòmica, sinó que hi ha coses socials, hi ha tot un voltant de gent que viu de talar, és a dir, hi ha que tindre també en compte les circumstàncies socials i les circumstàncies estratègiques. També jo crec que és important que nosaltres tinguem talar aquí a Catalunya, perquè és una part del govern central que també és important que hi hagi aquesta unió entre les dues parts. És a dir, encara no hi ha una decisió presa respecte a això. No hi ha una decisió presa, però jo de totes maneres, com soc conscient de la situació econòmica que tenim i que podria donar-se el cas, jo el que sí que puc dir a tothom, que jo lluitaré tot el possible. És més, estic lluitant per tindre una entrevista amb el ministre, si bé el territori no, perquè el president de la Diputació me va demanar que jo pogués, que a veure si li podia concedir una entrevista. Si al final no pot ser ell, jo m'he ofert a ser jo la que vagi a... Interlocutora, d'alguna manera. Interlocutora, llavors si a mi me diguessin que sí, jo el que faria seria, que ja ho he dit, perquè és que han vingut a parlar amb mi de talar tothom. La veritat és que he de dir que la gent ha respost molt bé a la meva crida de que la gent parlessi amb mi del tema i que jo ho traslladaria. Llavors, amb mi ha parlat tothom, des dels sindicats, al Consell d'Alcaldes d'allà, al Consell Comarcal, el president de la Diputació, vull dir, tothom hem estat parlant perquè som conscients de la preocupació, fins i tot el gremi de panaders també va vindre a parlar del que suposaria d'un 20 o un 30% de disminució del seu negoci a la zona. Vull dir, llavors jo el que sí que m'he compromès és això, en tot cas, fer una reunió aquí, agafar totes les reivindicacions i portar-les a Madrid, perquè no se pugui dir que no s'ha escoltat al territori. Què li semblaria, en tot cas, perquè vostè, com que és professora també d'universitat, perquè també se n'ha parlat de la plataforma aquesta per crear una universitat del Pirineu. En cas, i ara estem fent futurologia, que tothom no ens malinterpreti, però què li semblaria el fet que aquestes instal·lacions poguessin albergar en un futur, en cas que l'acadèmia prengués aquesta decisió o el Ministeri prengués la decisió, que pogués albergar una universitat del Pirineu com proposa una plataforma de la zona? Primer, jo en el cas que se prengués aquesta decisió, jo continuaria insistint, perquè si fos un tancament, no seria de l'acadèmia, en tot cas seria que no hi hauria alumnes del primer cicle. Jo si aquest any no hi hagués alumnes del primer cicle, jo continuaria insistint perquè aquest any no, el que ve hagués. O sigui, jo amb aquest tema no pararé. No pararé perquè crec que és important. Això és una cosa. I una altra cosa, amb tot el respecte al que vulguen una universitat allí dalt, crec que fer una universitat allí no seria ni rendible ni seria bo. No seria bo, entre altres coses, perquè bastanta dificultat té la Universitat de Lleida, la UDL, per mantenir les carreres que té, que ja van dir que tancarien amb 50 alumnes i ara al final, les que no tinguessin 50 ara han baixat a 40, vull dir que ha sigut un esforç. Jo crec que amb les dificultats que té la UDL, ficar-li una competència aquí al costat, jo crec que no seria bo per les terres de Lleida i a més de que no seria rendible. Jo crec que s'han de fer propostes que tinguin un mínim de viabilitat. I després, és que en el tema de les universitats jo crec que tenim que anar cap a l'especialització. Aquí en Lleida tenim una bona agricultura, una bona empresa agroalimentària, i jo crec que aquí tenim que anar a l'especialització, i si després resulta que hi ha alguna altra carrera, com jo que sé, enginyers industrials, que és més bona a Barcelona, jo crec que és bo que aquí féssim una cosa, a Barcelona una altra, i a més, jo crec que els nostres fills agrairien que tinguessin que anar-se a Barcelona a estudiar, que potser s'aprendrien una mica més a valdre per si mateixos, s'allunyarien una mica dels pares, seria bo per ells, seria bo pel sistema, ara, això sí, sempre amb les subvencions, perquè uns bons col·legis majors, clar. Aviam si ho podrem pagar, això, perquè clar, igual a la llarga no ho podrem ni pagar. No, el que ens estalviarien, fer una universitat a cada puesto, potser amb això podríem fer uns bons col·legis majors i podríem enviar els nostres fills a estudiar a unes universitats potser millor preparades, no dic que les d'aquí no ho siguin, però clar, si tu t'especialitzes és molt més bo. Doncs vindrien aquí gent a les nostres universitats agràries i potser els nostres metges, és un dia, s'anirien a Barcelona o a Girona o a Tarragona, i potser serien més bons perquè nosaltres tenim que tindre més que quantitat, qualitat, perquè el que no pot ser és que les universitats espanyoles no estiguin entre les 150 universitats
millors del món. Quan tenim després molt bons professionals, perquè metges espanyols i catalans ja sabem que estan triomfant a tot el món. Per què la Facultat de Medicina no està en les 150 primeres? Vull dir, nos hem de fer algunes preguntes en aquest sentit. I a més tindríem un debat realment molt llarg i molt extens amb aquesta qüestió. Acabem amb una bona notícia, almenys pel que s'ha conegut també en aquests últims temps. El butlletí oficial de l'Estat publicava fa unes setmanes l'anunci d'inversió, de licitació d'obres per restaurar el campanar de la Seu Vella. De sempre s'ha demanat una inversió important, ara ha arribat, 1 milió d'euros per reparar aquest campanar, benvinguts siguin, i és una bona notícia amb la que volem acabar l'entrevista d'avui. És una molt bona notícia i vull recordar que se poden presentar licitacions fins al dia 28 de maig, vull dir, perquè totes les empreses que vulguin col·laborar en fer això, que s'animen. Segurament hi haurà una llau d'empreses. Però que ens surti el més baratet possible, no? Per poder fer més coses. Està clar. Imma Manso, gràcies per haver-nos acompanyat, a la subdelegada del Govern Central a Lleida, per haver-nos acompanyat i, com diguem, per haver estat avui amb nosaltres a Reveure. Gràcies per la... Moltes gràcies a vosaltres.